Són, diuen Montse i Jordi. Montse i Jordina són dues noies juristes per la República que, bueno, ens contaran les seves aventures i desventures pels jutjats en aquests temps, on uns quants estem acusats, i si no, vosaltres també ho estireu aviat, de coses inversemblants, de sortir al carrer i protestar i si et peguen, doncs tu ets el culpable per haver-los provocat i dir-los capullos i bueno, coses que haurien de semblar criaturades, doncs passen pel jutjat en lloc d'afrontar la realitat social que tenim a Catalunya, doncs ho passen tot pels sedats dels jutges, de la repressió, de la por a que et fotin la pasta i bueno, això és el que volen, que ens empetitim d'aquestes maneres i resistirem com en aquell poble gal d'Astèrix i Obèlix i farem front als romans. Gràcies. Som la Jordina Sonet i la Montse Martí, uns quants ja ens coneixem, que ens hem coincidit en diversos actes, i nosaltres som de Juristes per la República, som una associació que es va formar arrel dels fets de l'1 d'octubre, està formada per juristes, advocats i procuradors, doncs que vam sortir de forma espontània arrel de tot de l'1 d'octubre per defensar de forma totalment altruista doncs, totes aquestes persones represaliades i encausades per tot el tema del procés, no? Portem diverses causes, diverses persones que han estat encausades doncs, assumint la defensa des de juristes i qualsevol persona que necessiti des d'assessorament o assistència lletrada per qualsevol pleit que pugui rebre, per qualsevol citació, a través de les diferents associacions, l'ANC, Òmnium, a través de coneguts d'aquí dels TDRs, teniu els nostres telèfons de contacte perquè sempre que hi hagi algun problema estarem allí, acudim, som més de 50 advocats que formem aquesta associació i el que dèiem, ho fem de forma totalment voluntària i altruista, però no per això menys professional, perquè vull dir, ens hi dediquem amb cos i ànima. Llavors, bueno, com deia el company, malauradament repressió n'hi ha, però, bueno, però no s'ha de tenir por, perquè a vegades la por ve una mica pel tema de la desinformació, de que m'han citat, m'han identificat, doncs no passa res, si us identifiquen i ja està, evidentment és desagradable, els jutjats, nosaltres ja estem cada dia i estem molt acostumats, però per una persona que no hi ha anat mai, doncs evidentment no és d'agrado, no? Però sobretot és això, no tingueu por, no us deixeu empetitir, no ens quedem a casa per la por a el que pugui passar, perquè evidentment hi ha d'haver una resposta i evidentment si hi ha d'haver una defensa de tots els drets de tots vosaltres i nosaltres, doncs allí estarem, no? Llavors per qualsevol cosa que necessiteu aquí estem i no només ens dediquem o ens mostrem per prestar aquest assessorament, sinó que també fem accions, no? Una de les últimes que hem fet és, bueno, li hem posat una querella a l'Enric Millo. Es va posar la querella, està aquí a Tarragona, la van inadmetre perquè entenien que el jutjat competent era el de Barcelona, l'hem presentat a Barcelona, l'han admès de moment a tràmit i bueno, ara estem pendent d'un informe de fiscalia. Som conscients que és molt difícil que aquesta querella tingui recorregut, no? Perquè ja sabem com està, però bueno, hem aconseguit molt rebombori, hem aconseguit que el senyor Millo ens contestés via Twitter que no era veritat, que li havien posat una querella i li van posar pels morros la resolució judicial i com a mínim bueno, esperem que estigui una miqueta nerviós i a veure si amb una mica de sort en breu el podem anar a veure a declarar als jutjats de Barcelona i llavors doncs, bueno, anirem informant i també hi ha un Twitter que gestionem, ell ens donarà més dades i allí a través de Twitter també podeu contactar si en un determinat moment no teniu els telèfons a mà a través del Twitter, estem sempre operatius i allí també anem penjant nosaltres la informació de tot el que anem fent per si us pot ser útils. Vale? Moltes gràcies a tots. Jo solament volia dir una coseta, repetir el que ha dit la companya, que venen temps compulsos, suposo que això tot ho sabem tots, i que no ens hem de quedar a casa, i que ens tenen fitxats a tots encara que no ens hagi fet la foto,
però que no es poden tancar tots a la presó. Llavors, ella, la meva companya, ha parlat del tema judicial, però també hi ha un tema molt important que ens estem trobant últimament, que és que per la via administrativa, quan vosaltres com a CDRs, com a associacions, demaneu permisos o voleu fer actes, us deneguen els permisos per raons que s'inventen, o fiquen sancions perquè heu posat llaços aquí o perquè heu pintat allà. Llavors, això és un tema que és per la via administrativa, que nosaltres també ho fem de manera... Ella ha dit altruista, és que nosaltres no cobrem res, i no significa que no ho fem bé. Ho fem doncs, com vosaltres esteu aquí cada setmana i moltes vegades de manera altruista, nosaltres també ho fem perquè considerem que estem en una situació completament d'excepció. Nosaltres, ara ho estàvem comentant, ens preguntem què passarà. Si és que nosaltres no sabem el que passarà perquè portem un munt d'anys d'exercici i el que està passant ara no ho havíem fet mai. Llavors, clar, vull dir, anem sobre la marxa perquè cada dia vam vulnerant un dret més. I ja no és el 155, sinó que potser ja arribarem amb l'estat de setge, que és el que volen. Però no solament per Catalunya, perquè la gent es pensa que és solament per Catalunya. Jo penso que Catalunya és l'excusa per tornar enrere a l'estat de dret. Llavors, la gent no n'és conscient, perquè la sentència de l'1 d'octubre la dictarà el Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem crea jurisprudència que afecta qualsevol tribunal d'instrucció de qualsevol lloc d'Espanya. I aquesta doctrina que s'estan inventant ara l'aplicaran a qualsevol acte de protesta que hi pugui haver a Canàries, que hi pugui haver a Extremadura. I això la gent no n'és conscient, i per això nosaltres també, com a juristes, entenc que és com un metge quan hi ha una epidèmia. Vull dir, els metges són els, a més com a afectats, com a professionals, entenem que és la nostra obligació doncs, almenys lluitar contra el que estan fent. I el que us anava a dir, el tema contenciós administratiu, el tema administratiu, doncs l'Ajuntament que no us dona el permís, doncs escolta'm, contacteu nosaltres i almenys que tinguin, el que li fastidia molts funcionaris és que tinguin que treballar. Llavors, doncs, moltes vegades diuen, no, és que és una tonteria, ara has de ficar un recurs perquè m'han posat una multa de 50 euros. No, doncs es posa el recurs i si s'ha d'anar a la via contenciós administrativa, doncs hi va. I a l'Ajuntament, doncs potser doncs, la segona vegada que ho tingui que fer, doncs ho pensarà dues vegades i no iniciarà cap expedient. Ara estan molt valents perquè ningú fa, amb aquest tema molta gent no fa res. L'altre dia ens comentava una companya nova que està, nostra que està a Salou, que l'autocar aquest d'Òmnium que porta el logo de Jo Cuso i que anava fent actes per tot Catalunya, doncs va demanar permís a l'Ajuntament de Salou per posar-se a l'estiu al passeig. Doncs l'Ajuntament de Salou els hi va denegar el permís al·legant que era una qüestió política i allà, doncs, bueno, com que és un lloc turístic, es veu que no es pot parlar de política. Doncs aquesta és que arribarà un punt que pel fet de portar un llaç groc no et deixaran passar per no sé quina rambla. I aquí no hi hem d'arribar de cap manera. L'única manera doncs, és doncs, bueno, ser com una mena de vespes. I, escolta'm, tu m'estàs reprimint, doncs jo contesto, i aquí és, suposo, que la nostra tasca, que estem a la vostra disposició per qualsevol problema que tingueu. Res més. Una pregunta. No sé si esteu en contacte amb estudiants que estiguin cursant dret penal i coses d'estes. Llavors, si teniu contacte, si, bueno, com responen quan ve el tutor o el professor i els explica la llei? I llavors se troben en aquests casos tan absurds que contradiuen el que és la teoria amb la pràctica. Vull dir, aquesta esquizofrènia que deu haver... Ja, però és que no cal que vagis estudiant, és que som nosaltres mateixos els que dius, hosti, és que tot el que hem fet fins ara, tot el que hem estudiat fins ara, tota la pràctica que hem fet fins ara, és que ho estan girant al revés. Vull dir, els estudiants, per sort o per desgràcia, molts d'ells encara no han xafat un jutjat. Llavors, bueno, ho han vist, ho han sentit, però no ho han viscut en primera persona. I nosaltres som els que ho vivim en primera persona, no? Aquesta... extrems com, bueno, tots ho sabeu, el del Marchena que no deixava veure vídeos i preguntar respecte als vídeos. Això s'ha fet sempre. Quan tu en un judici portaves un vídeo i volies que el testimoni, igual que si hi ha un document, vols que el testimoni preguntar-li sobre aquell document, la llei t'ho permet i ho hem fet tots. De dir-li al jutge, escolta, sisplau, ensenya-li aquest document a aquest senyor que li vull preguntar sobre això concret. Clar, i aquesta teoria, gràcies a aquest senyor de la màniga, no és lo habitual. És el que s'ha vist, no? Llavors, clar, no t'has d'anar a les universitats, és el nostre dia a dia. Que ens trobem amb aquest canvi de criteri
que no és un canvi de criteri, perquè evidentment les coses poden canviar, no? Però és aquesta arbitrarietat total i absoluta que, amb què s'està fent les coses, però no, aquí on estem nosaltres, a discutir i a picar pedra als jutjats, i quan algú vulgui fer-nos passar pel aro, doncs nosaltres no hi passem, però no hi passem, no ens deixem, evidentment. Tenim trifulques als jutjats dia sí dia també, amb el tema dels llaços grocs, amb el tema de l'idioma, això ens hi trobem cada dia. Nosaltres no podem entrar amb una toga amb el llaç groc. Solució, jo vaig amb un bolso així de gran groc. Llavors arribes allí i plantes damunt de la taula del jutjat, no? Clar, no hi haurà cap jutge que em digui, escolti'm, va amb un bolso groc, li diré, puc portar el que sigui. Tinc una americana, una americana groga espectacular, però al final vas per aquí, no? I amb el tema del català, hi ha jutjats d'aquí que porten jutges que si vols fer el judici en català, te'l suspenen perquè tenen un traductor. No? I llavors, clar, ens trobem amb la tessitura de que tu també defenses el teu client i dius, a veure, aquest client necessito tinguem una resolució ja, però te trobes amb aquests conflictes, no? I és on nosaltres intentem mediar, i en aquells casos on no causes un agravi al teu client, sí que batallem. I si d'algú han de demanar traduir sentències i tal, doncs que tradueixin i no t'has de deixar, no? Doblegar. I llavors, doncs, bueno, són aquestes coses que dius, el que m'explicava, no el que m'explicava la facultat, el que fèiem els jutjats no fa gaire, ha canviat tot i, bueno, pues, a veure, de moment tot aquest, no, encara no s'ha instal·lat, almenys aquí a Tarragona, continuem ensenyant documents, continuem preguntant i de moment els jutges ho continuen respectant, no? Però segurament algun dia li arribarà a l'il·luminat de turno i sortirà amb això, no? I te parlarà, no? Perquè el marxent amb el Suprem o ja tal, bueno, i aquí és on hem de ficar les banyes i ja està. Bueno, agradecer a las compañeras y a mucha gente que está voluntariamente en sus profesiones, médicos, bomberos, hicieron ahí una labor de voluntariado colectivo importante para proteger a la ciudadanía. Y bueno, siguen ahí, se han ido organizando para seguir protegiendo a la gente. Muchas gracias a todos.